centrarlo bien para ver que la luz sea adecuada, por favor. Aquest projecte és un projecte de donar suport remot en el cirurgià, en temps real, en el quiròfan, per cirurgia de càncer de mama. Se'ns demana que el metge nuclear es desplacin als quiròfans dels hospitals de l'Aliança C-17 per ajudar a la detecció del gangli sentinella, que és una part de la cirurgia d'aquestes pacients, i amb la idea d'optimitzar recursos, evitar el desplaçament del metge nuclear, que representa tenir-lo tot el matí fora de l'hospital, fer-ho d'una manera més sostenible i que poguéssim donar aquesta resposta. Ens vam plantejar la possibilitat d'utilitzar les noves tecnologies de realitat virtual per poder guiar en el cirurgià. Per muntar el dispositiu entre la connexió entre el Mollet i el clínic hem fet servir tecnologies ja existents. Una d'elles és les ulleres de realitat mixta i després hem fet la comunicació a través d'un sistema de videoconferència conegut com és el Microsoft Teams. En esta cirugía las he podido portar yo y realmente son unas gafas que nos permiten una conexión directa con el clinic. Hemos podido conversar con los especialistas en medicina nuclear y nos han dado los pasos para poder encontrar el ganglio sentinela. Por tanto, creo que es una herramienta con la que se puede trabajar y que nos ayudará en un futuro a que estas cirugías sean más fáciles. El següent objectiu del projecte és integrar la imatge prequirúrgica que fem a la pacient el dia abans a l'hospital clínic perquè el cirurgià pugui disposar d'aquesta informació en temps real durant la cirurgia. Ara estem utilitzant sons, unes sondes detectores, i no és el mateix que tenir la imatge directament a través d'aquestes ulleres i a través de l'accés arribar fins allà. El suport remot creiem que es pot estendre a altres tipus de cirurgies, com altres tipus de procediments, i creiem que també té un alt potencial en altres aplicacions, com per exemple en la docència.